Vicepresidente Ros Torrent. Vicepresident primer Vicente Balaguer Guzmán. Vicepresident segon Francisco Dos Viala. Vicepresident tercer Manuel Moreno Martínez. Si me permitixen, podríem aprofitar este moment en el que pràcticament la totalitat de fallers i falleres de la Falla Centre estem així en l'escenari, al temps que contem en la presència de membres de la nostra corporació municipal, representants de totes les falles de Manises, així com un gran número d'amics i amigues, presentar-los un gran treball fet per un gran home al que tots apreciem molt. Es tracta de donar-los a conèixer a tots este llibre. Este llibre en el que podem trobar infinitat de fotografies dels actes que al llarg de 40 anys ha realitzat la Falla Centre. A més de les fotografies, està explicat d'una manera pormenoritzada i en gran quantitat de detalls les vicissituds, les anècdotes, les persones, tot allò que al llarg dels 40 anys han anat formant la història d'esta comissió de Falla que un dia, al llarg dels anys 70 del passat segle, formaren un grup de persones entre els que es trobava Pepe Alcalde, autor d'este meravellós treball. Pepe dia a dia ha anat traient informació, primer de la seva privilegiada memòria, així com de documents, llibres de Falla, preguntant a uns i a altres. En definitiva, un gran treball fet en un ordenador que, si no m'equivoque, començà a manejar al temps que iniciava este gran treball que avui en dia refleja els 40 anys de l'existència d'esta falla. Com a responsable de cultura d'esta comissió, tinc que dir-li a Pepe que és un orgull per a tots nosaltres comptar avui en este gran treball que ell, sense ànim de lucre, ha realitzat, fent que gràcies a ell generacions que vinguin darrere puguen conèixer com en Manises hi ha una falla que sé que portes en el cor i que es diu la Falla Centre. També voldria donar les gràcies a un maniser com és Pepe Esteve. Jo no sé si es troba ell així ara, però crec que sí. Pepe Esteve ha fet possible que qualsevol pugui accedir a este llibre, que està ple, com vos he dit, de fotografies, de reportatges, perquè ha agarrat i ha demanat a Pepe Alcalde tot el material necessari i ell l'ha penjat en una pàgina web que Pepe Esteve té, que se diu Manises Online, on se pot veure inclús i baixar-te qualsevol part del llibre este. Jo agrairia que gent com Pepe Alcalde, que ha fet el llibre, i com Pepe Esteve, que ha sigut capaç de posar-ho en internet a l'alcance de tot el món, que els dispensem des d'ací un fort aplaudiment a tots dos. La nostra idea era de donar-li a Pepe Alcalde que no ho sabia ell tampoc, que ho anàvem a fer, ni la veritat és que crec que ni la majoria de la comissió ho sabia. Volíem donar-li una sorpresa a Pepe Alcalde, però desgraciadament la seva salut no li ho ha permès avui. Però sí que volem ensenyar a tot el món el pergamí que humilment li han fet, però que en ell va tot el nostre cor. Este és el pergamí que jo llegiré el que posa. La Falla Centre al seu president honorífic José Alcalde i Castro, en reconeixement pel seu gran treball al plasmar en un llibre la història escrita i documentada en imatges dels primers 40 anys de la seva història com a comissió fallera. Manises, octubre de 2013. I ara li vaig donar a la Fallera Major i al president perquè l'ensenyen a tots vostès.
donat que no ha pogut vindre, com vos he dit, perquè la seva salut no li va permès dir, però anirem a casa de Pepe Alcalde, una comissió, i li entregarem amb molt de gust i amb tot l'honor. És poqueta cosa, però en ell va, com us he dit, el nostre agraïment i el nostre cor. Jo no sé si el senyor president vol dir alguna coseta. No pots? Bueno, pues dit està, i moltes gràcies a tots per reconèixer este gran treball. Us asseguro que és un gran treball que ha costat molt de temps, però que Pep Alcalde ho ha fet amb molt de carinyo, i bueno, no se podeu imaginar el que ha treballat ell per a traure això, que pareix que sigui poqueta cosa, però sí, hi ha moltes fotografies i molta història d'esta família. Gràcies a tots.